El primer equip femení de la Unió Esportiva Olot va acomiadar aquest diumenge la temporada de la primera catalana de manera grandiloquent, després d'imposar-se clarament per 4-1 al Segull Badalona. Malgrat les noies de Molldover van sortir nervioses pel fet de tornar a disputar un partit a l'estadi municipal, on no havien guanyat mai, i les visitants van començar anotant el primer gol gràcies a Nayara Caballero al minut 10, les garrotxines de seguida van reaccionar i en 5 minuts van aconseguir donar-li la volta al marcador. 2-1 al minut 13 gràcies a Mònica Expósito i 3 minuts més tard a través d'Alba Prat. A la segona meitat, les olotines van seguir dominant davant un Badalona que s'anava fent mica en mica més petit i al 71 Julià Santos va sentenciar el maig i abans que aquest acabés va tenir temps de fer-ne un altre al minut 89, aconseguint així el seu doblet particular. Amb aquesta victòria, la Unió Esportiva Olot i la derrota del Sant Jordi en la mateixa jornada permeten a les noies de Molldover finalitzar la temporada sisenes, complint l'objectiu de principis de temporada. Per aquest partit, la Unió Esportiva Olot es proposava l'assistència de 1.000 persones al terreny de joc amb entrada gratuïta. Finalment, segons fonts del mateix club, van ser presents al camp unes 400 persones, xifra que valoren igualment més que positivament. Ha de venir a veure futbol femení i avui amb 400 persones aquí hem demostrat que el futbol femení pot tirar endavant perfectament en un camp d'aquestes dimensions i fent servir l'estadi com a camp de casa. I això és el que hem d'aconseguir algun dia. Teníem una plantilla molt curta i ho hem fet molt bé. Quedar sisenes el primer any és molt correcte. Ens han sortit les coses molt bé, estem molt contents de com ens ha anat i realment doncs, es reflecteix en el resultat. Vull dir, un 4-1 doncs, ens ha fet molt felices. Un cop acabat el partit, final de festa en gran, amb una pinya col·lectiva amb totes les jugadores, un crit i donant les gràcies a l'afició.